La residència de la sostenibilitat en les arts escèniques té molt de sentit per Faber perquè ens hem proposat, ja des de fa un temps, reflexionar sobre els grans reptes globals. A més, s'hi afegeix la capa de que ho fem en col·laboració amb institucions tan importants com són l'ISEC o festivals de referència al territori com és el Sismògraf. Encaixa molt dintre del nostre pla C de cultura pel clima, perquè per un costat és formació i per l'altre és compartir experiències internacionals que ens porten exemples molt bons, molt positius, de com incloure la sostenibilitat a les arts escèniques. I això també forma part de la mesura del Pla d'Impuls de les arts escèniques que hem impulsat des de l'ISEC en el sentit de proposar una metodologia per incloure aquestes pràctiques de sostenibilitat al dia a dia de les empreses culturals d'arts escèniques. I per tant és un encaix perfecte per reflexionar, per aprendre i per evolucionar en aquest sentit.